va adoptar el petit, però és que no fallen mai, que són estímuls de Callosa. Guardo, corre, musicales, a lo que vaya.
de ser tu de la tercera menor y va a escriure esta cançó. Ell, mentre esta cançó triomfava total, ell estava en tota la pena que va entrar una depressió molt forta, però se va anar a una platja de Sicília i va escriure aquesta cançó, és una cançó d'amor total. Després cantarem Mis manos en tu cintura, de Adamo. És karaoke que estan prens esta cançó, no? Qui no l'ha cantat alguna volta? Bueno, Adamo era, son pare era italià, era minero, i va pagar a Adamo ser matur a Bèlgica, perquè estudiara, i allí es va formar, el va tirar per davant a ell i a la família, i va escriure esta cançó en francès. O sea, que es una cançó francesa escrita en Bèlgica per un italià, saps? O sea, total. I l'última és Come Prima. Come Prima, que la tenim de tota l'actualitat perquè la Coca-Cola ha fet un anunci en esta cançó i també és una autèntica declaració d'amor. Nosaltres sabem com són els italians, no? Ja tenen la fama i també la llana. Així que vos deixen aquestes tres peces totalment romàntiques. Gràcies. Yeah.
del blues típico. Així que fora sentim-vos cantar-la. Bueno, Volare... Espera, que em vaig fer seis. Volare la va cantar Domenico Modugno i resulta que la van escriure per presentar-se a un festival que és superfamós, el Festival de San Remo, les tres que anem a cantar ara amb professionals del Festival de San Remo. I en aquesta edició es triava la cançó que anaria a Eurovisió. No anem a parlar d'Eurovisió de guany, eh? Madre mía, aquí de l'altre. Bueno, en esta ocasió va anar este a l'Eurovisió perquè va guanyar i va quedar tercer, que no està nada mal. ¿Vale? La cançó va ser un èxit total, en Itàlia va vendre 800.000 còpies i arreu de tot el món 22 milions de còpies. O sigui que és que la coneixeu, segur, perquè és impossible, és impossible, és totalment famosa. Després cantarem Què serà? Que la cantava José Feliciano ja l'any 1971, també es va presentar al Festival de San Remo. I és un himne a la immigració dels pobles americans, parla d'un poble, una cançó molt bonica. I després, la tercera, abans de l'intermedio, serà Porque te amo, de Richie Poveri, que era un grup, també famós d'aquella època, que va cantar moltes cançons, va versionar moltes, que eren molt conegudes. I també va presentar el Festival de San Remo i va quedar aquí. I bueno, per cantar Volare, tinc el plaer de passar-li ara el micro a Ramona, que és una persona que cada volta que canta va molt, molt de les hores, Ramona. És una artista de cap a casa. Així que li passa el micro i espero que les disfruteu moltíssim. Seguim, gràcies. Hoy vibro
Y ahora